Avui estem a casa amb la... Gretel Stuig. Difícil de dir i... Helena Fortuny. Aquest una mica més fàcil, que han vingut per parlar-nos de l'obra escrita pel Edu Pèricas que estan fent ara, que es diu Tupper Sex. Sí, senyor. Què tal, com esteu? Molt bé, perquè de moment va bastant bé. Bastant bé, sí. L'estrena va anar bé i bueno, és una obra superdivertida. L'ha escrit l'Edu, l'ha dirigit ell també, que ha sigut un procés superxulo, molt relaxat i molta risa. I l'obra pues, fa molt riure. Ay, cachilamar. Ese no le tengo, ¿eh? Es que me he traído así como casi todo, pero eso justo me he traído todo lo de la casa, ¿vale? No. Todo lo de la casa. Es porque que esto primero... es la Venus de Willendorf. ¿Eh? ¿Y eso que es que ha salido nueva ahora? No, tiene más de 25.000 años. Coño, por eso se ve tan desgastada, claro, del uso. Vamos a ver. No, Las cosas hay que saber tirarlas, ¿vale? Eso hay que tirarlo, No, a está ver, viejo. no, por favor, no ríe. Bueno. I què és això de My Secret Flower? My Secret Flower és l'excusa per engegar l'obra. L'obra es diu Tupper Sex, però quan arribem veiem tot d'estants amb uns cartells que diuen My Secret Flower. I és aquesta empresa que es dedica a formar venedors i venedores de Tupper Sex, que és doncs, aquestes reunions, no?, que es fan per mostrar objectes sexuals i de més, per qui no ho sàpiga, que suposo que molta gent ho sap, però per si de cas. La pintura chocolate. Esto es una pintura, ¿vale? Que es comestible, ¿no? O sea, vamos, que tiene sabor a chocolate. Vaya, vale. Mira, con el pote ya te trae el pincel este, ¿vale? Es una plumilla de caligrafía. Vale, pues te trae la plumilla pues para que sea más sexy el ponérselo, ¿no? Clar, llavors tu ets la venedora i tu què Ella és la pintes? professora del curs, ella està esperant una experta sexòloga que és la que ha d'explicar com funcionen tots els aparells que es venen a les reunions, però en lloc de la sexòloga apareix la perruquera. A ver si no que es lo primero que hace una mujer cuando está deprimida, baja de autoestima. Cortarse el pelo, claro. I siguent dos personatges tan oposats però a la vegada complementaris, no? Que us ajudeu o us confon una mica... Doncs hi ha les dues coses a l'obra. Una primera part de conflicte que penso que és hilarant i després es converteix en una comèdia molt tendra perquè finalment, i sense desvetllar detalls, aquests dos personatges d'alguna manera s'acaben apropant i hi ha una visió molt tendra sobre les dones, sobre les amigues i sobre la sexualitat de la dona en general i molt ampla, molt desenfadada, molt divertida, molt simpàtica. Después de Martini vino otro y luego otro y luego otro más y perdí un poco los papeles y cometí un pequeño error. ¿Pequeño error? Una leve equivocación. ¿Cómo una leve equivocación? Bueno, una salida de tono. Vamos a ver, una salida de tono es decirle a tu suegra que te cae como el culo, ¿vale? Follarte a otro el día de tu boda es una cagada como un piano. Vamos, hombre, no me jodas. Bueno, doncs fins aquí aquesta entrevista tan divertida i tan ben acompanyat i espero que aneu a veure la seva obra Tupper Sex i que passeu una gran estona amb elles. Veniu, que us agradarà molt. Riureu. Gràcies. Gràcies. Adeu.